i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Durant 6 capítols hem estat tractant el tema dels accidents in itinere, o sigui, aquells que es produeixen de casa a la feina o de la feina a casa. I avui farem un recordatori de com han estat els episodis en què hem tingut testimonis de treballadors de la casa. Comencem. En el primer episodi hem tingut amb nosaltres el Sergi Martínez, que és coordinador del Centre Referent de Prevenció Àrees Funcionals de Transports Metropolitans de Barcelona. El Sergi ens explicava que la idea de fer aquest podcast, juntament amb Comunicació Interna, va néixer per la necessitat de sensibilitzar tothom a TMB sobre aquest problema. És un tema de sensibilització per part de tots, perquè al final tots ens desplacem de la casa a la feina i de la feina a casa. I vam agafar el pla de desplaçament que es va fer l'any 2019, i el que hem fet és intentar baixar-ho a terra, baixar-ho, o sigui, treballar-ho a camp, treballar-ho amb els desplaçaments habituals, treballar-ho amb vosaltres, amb Comunicació Interna, per poder fer una sèrie de... una campanya de sensibilització per tal d'ajudar a conscienciar-nos tots d'aquest risc que patim sempre que ens traslladem de casa a la feina o de la feina a casa. També recordaràs, Carme, que en Sergi ens explicava que durant l'any 2022 78 persones de la plantilla bus van tenir accidents in itinere i en el cas de metro van ser 40 persones. En números totals, si parlem en números totals, diferenciem transports de Barcelona, vam patir un total de 78 accidents in itinere i Ferrocarril Metropolità de Barcelona va patir un total de 40 accidents in itinere. Aquests són els números globals de l'any 2022. I a nivell d'evolució, hi ha hagut una evolució en positiu o en negatiu? Doncs mira, aquí tenim les, malauradament tenim les dues evolucions. Ens agradaria que fos una evolució positiva en el cas de les dues empreses, però mira, en el cas de Ferrocarril Metropolità de Barcelona aquesta evolució sí que ha sigut positiva. Vale? Hem tingut un índex d'incidència que s'ha reduït en 3 dècimes i en el cas de Transports de Barcelona, doncs malauradament ha augmentat. Vale? Estem per sobre de l'1,15% d'índex d'incidència i ha augmentat doncs, gairebé 4 dècimes respecte l'any 2021. Gràcies als testimonis dels companys que han estat amb nosaltres, hem vist algunes de les casuístiques més habituals d'aquest tipus d'accidents. Per exemple, les relacionades amb factors atmosfèrics, com poden ser la pluja o la boira, i fins i tot la baixa visibilitat a certes hores del dia. També els accidents en què estan implicats vehicles de dues rodes o els que s'esdevenen quan ens desplacem a peu. En Nico Casas ens explicava el seu accident que va produir-se quan un dematí sortia per anar a treballar i ben aviat al dematí i sense adonar-se'n i per les presses va ficar el peu en un forat d'un arbre, que tot i que tenia un petit desnivell li va provocar una caiguda que es va complicar amb una trencadura de peroné i li va generar realment una incapacitat llarga i molt molesta, tant per ell com per la seva família. Sembla que no, era una etapa complicada, tenia molta feina a l'oficina de centre. I, clar, deixar sol a l'equip, pues, al director, al cap d'explotació, a tots els companys de l'oficina de centre, pues, te sents una miqueta culpable de deixar-los sols, saps? Penses que és una tonteria, però el grau de responsabilitat, no, professional de cadascú, pues, ens porta a algunes persones, a mi en concret, a sentir-me una miqueta culpable, no, de deixar-los sols davant del perill. En lo personal, pues, bueno, van ser 4 mesos, se'm va fer molt llarg i primer el neguit, no? Perquè penses, bueno, pel tipus de lesió no sabíem si mantindrien que intervindre quirúrgicament o no al final, una miqueta de por, que jo tinc molta por a les intervencions, i després en el pla de casa pues, una miqueta la sensació de ser una càrrega, perquè clar, la dona... pobreta ja va carregada, no? Pues amb la feina, amb el dia a dia de la casa, pues tu formes part d'un element més que necessites a tothom per fer les coses més quotidianes, com anar al quart de bany, dutxar-te o moure't per la casa, no? També va venir el Ramon Montorio, que és delegat de prevenció i conductor del Contriangle, que va patir un accident quan una roda de la seva moto es va ficar a la via del tramvia. Aquella caiguda li va provocar, entre d'altres seqüeles, una operació i 5 mesos de baixa, a més de condicionar molt la seva vida familiar. I el Salva Plaza, conductor del Triangle, també ens explicava el seu accident, que es va produir quan anava cap a treballar en metro
i per les presses va fer una caiguda a l'escala, va caure a genolls i també li va generar una incapacitat llarga i molt molesta. Ens deia, i ho recordareu i ara ho podrem veure, que a vegades valia la pena sortir 5-10 minuts abans o arribar 5-10 minuts més tard i evitar un accident d'aquesta tipologia. I les conseqüències, a part de física, suposo que emocionals, no? També hi ha una part... Sí, perquè además la mala suerte también que fue a principio de verano, creo recordar que fue el 8 de junio aproximadamente, entonces pues eso, imagínate, todo el verano fastidiado, encima ese fin de semana celebraba las bodas de plata. Bueno. O sea, cuando me caí más bien besaba a mi mujer, porque digo, ya verás, y bueno, pues nada, pues la familia, pues imagínate, porque al final la familia es la que está a tu lado, es la que sufre contigo también. Y fue un verano, pues, complicado, porque de entrada sin vacaciones. Que ya... Es un mal començament. I ara, vista amb el temps, amb la perspectiva del temps, què podries haver fet per evitar-ho, si es podia fer alguna cosa? Bueno, el que faig ara intento no córrer. Clar, és que no val la pena, perquè en un minut tens un altre ascensor. O un altre metro, és que no val la pena. Perquè les conseqüències poden ser molt més greus, que no 5 minuts o 10, que no et porten enlloc. En Mario Lases, agent d'atenció al client a línia 2, va patir un accident on la pluja va ser clau. Anava a la feina, te'n recordes, Albert, que ens ho va explicar, i la seva moto va relliscar en una zona on el paviment era molt llis. Les lesions li van suposar, a banda de dolor i dificultats per gestionar les tasques personals, perquè ens comentava que era pare separat i va ser prou difícil. I per un pare de família amb una nena de 6 anys ha de ser complicat, no?, passar aquest procés amb dolors i amb contusions. Sí, claro, porque aparte estoy separado, entonces el hecho de tener que ir por mi hija a casa de su madre, venir a llevarla a casa, que normalmente lo hago en bicicleta, eso. Y bueno, todo lo que implica, ¿no? El hecho de estar separados, pues claro, lo hizo más difícil todavía, ¿no? També ens va acompanyar en José Manuel Álvarez, conductor del Con de Zona Franca, que ens explicava el seu accident, que és un accident que cada vegada està anant més a l'alça, que són els accidents cinegètics, aquells que es produeixen quan un porc senglar travessa la via i et genera un accident. En el seu cas, a més, ell anava en moto, anava per l'autopista i li va produir un ensurt ben, ben important. Afortunadament, un accident que hauria d'haver estat molt greu no va ser-ho pas tant, tot i que l'ensurt per ell va ser majúscul. I entrant una miqueta en el tema, què va passar amb un porc senglar? Ens pots explicar com va anar el teu accident? Bueno, pues venía al trabajo, eran las 4:30 de la mañana y justo delante mío, pasando Sitges, ya habíamos pasado por Sitges, empezábamos las costas de Garraf, yo he visto un coche y quería pegarme a él porque los coches alumbran más, tienen... Y bueno, en la aceleración, el coche, cuando ya estaba llegando a él, el coche de repente hace un giro de 90 grados. Yo pienso, ¿qué hace este tío? Solo me di cuenta de eso y de repente me encuentro en la calzada, pues el jabalí que ya alguien había atropellado porque estaba con las patas de adelante y de atrás dando bandazos y yo choqué contra su panza, digamos, salí volando por los aires, la moto por un lado, yo por otro... Y me quedé en el lado contrario de la calzada, pues aturdido, no sabía. Per prevenir qualsevol d'aquest tipus d'incidents hi ha mesures genèriques, com per exemple es recordaven alguns testimonis que no s'havia de córrer i que havien d'estar sempre molt presents en allò que feien, sense baixar mai la guàrdia. I recordaràs també, Carme, que ens parlaven de la importància de tenir un bon manteniment del nostre vehicle i sobretot de respectar els senyals de trànsit. No volem acomiadar aquests episodis sense recordar què hem de fer qualsevol de nosaltres si, per desgràcia, tenim un accident in itinere. El primer que hem de fer és anar o que ens portin al centre sanitari públic més proper perquè això ens servirà per a poder justificar que hem tingut aquest tipus de sinistre. Després d'això, sí que hauríem d'avisar el nostre responsable el més aviat que puguem i, per últim, si ens confirmen que no ens podem reincorporar a la feina, llavors seria el moment d'anar al centre mèdic de Ribes. El que vaig fer primer és trucar a la cotxera, al company, i el comandament que havia va fer el parte i bé, em va remitir que si volia anar al servei mèdic o el que jo considerés.
I si vaig anar al servei mèdic, em va fer una radiografia primer i després al dia següent un TAC. Ja, bueno, ja es va comprovar la lesió, la base que tenia. Aunque de inicio me llevaron al CAP, la ambulancia, después de ahí yo llamé, me facilitaron un taxi para poder acercarme a los servicios médicos de TMB y bueno, ahí me asistieron bastante bien. I també destacar, Carme, que tots els companys que han passat per aquests micròfons han volgut fer un agraïment especial als companys dels serveis sanitaris de TMB, que els han acompanyat en tots els seus processos d'incapacitat i els han ajudat a poder superar el més aviat possible aquesta mala experiència. Sí, és cert. Albert, tothom ho ha dit i nosaltres no podíem deixar d'assenyalar-ho. Trobareu una informació més completa sobre com actuar en aquests casos a la intranet, a la home de la nostra intranet, a l'apartat Serveis als Treballadors. I res més, agrair-vos que ens hagueu seguit fins aquí en aquests 6 capítols que us hem estat parlant dels accidents in itinere. Comentar-vos que en breu tornarem amb una nova proposta per aquest podcast i videopodcast. La vostra atenció és per nosaltres primordial. Ha estat una experiència poder-ho compartir amb tu, Carme. Gràcies. I segur que ben aviat ens tornarem a retrobar. Cuideu-vos i fins a la propera. Adeu.